El detingut arribava a les 9 i mitja del dematí als jutjats de Manacor, tot i que no ha començat la seva declaració fins al migdia. Davant la magistrada en funcions de guàrdia del jutjat d'instrucció número 3 de Manacor, el policia ha donat la seva versió dels fets. Segons la de la víctima, una dona de 38 anys, l'hora baixa del dijous, el presumpte agressor la va atacar i va intentar estrangular-la amb un mocador gros. Va aconseguir fugir i desplaçar-se fins al PAC perquè li miressin les lesions patides. En donar el seu testimoni, la Guàrdia Civil va iniciar un dispositiu que va finalitzar dues hores després amb la detenció del funcionari. Avui el seu testimoni no ha convençut la jutgessa, que finalment li ha imputat un delicte de temptativa d'homicidi i ha ordenat el seu ingrés provisional a la presó. A la seva sortida dels jutjats s'han viscut moments de tensió, perquè familiars i gent de l'entorn de la gent han dificultat la captació d'imatges del detingut per part de les nostres càmeres. Segons va explicar l'Ajuntament de Son Servera, el funcionari ja havia protagonitzat diversos episodis violents. Una denúncia per maltractaments fa anys, suspensió de feina i sou durant 3 mesos per donar positiu en control d'alcoholèmia i una brega amb un veïnat de la localitat dins el mateix quarter de la policia local. En l'actualitat es trobava de baixa. Després de la decisió de la jutgessa, l'equip de govern de Son Servera estudiarà si imposen qualsevol tipus de mesura disciplinària al funcionari, que ja roman al centre penitenciari de Palma.